En aquest vídeo farem un exemple d'estadística bidimensional. Posarem en contacte en relació dues variables. Agafarem un exemple ja resolt. Un exemple que posa en relació el pes dels pares i el pes dels fills. Les X és el pes dels pares i la Y és el pes dels fills. Seleccionem les dades, les copiem i les exportem. Hem mostrat a la taula el full de càlcul a través d'aquí, de visualitzar. Estem treballant amb el Clàssic 5, però que trobareu a la web de GeoGebra, però qualsevol altra per al mateix. Aquí posarem el nom de la columna, que seria el pes pares, i en l'altre pes fills. Aquí quina relació, si hi ha una relació entre una cosa i l'altra. El que farem és una tercera columna, creem punts, la X serà el pare i la Y el pes del fill. En parèntesi posem A2, perquè han de ser la A2, coma B2. En parèntesi, intro, arrosseguem i tenim la columna creada amb els punts. A partir d'aquí seleccionem les dades de la primera columna, botó dret del ratolí, crea llista, li diu llista 1, seleccionem la segona columna, crea llista 2, i seleccionem la columna 3, llista 3. A partir d'aquí buscarem la desviació estàndard de les X. Anem a les entrades i ens mostra desviació estàndard, llista de totes les dades. Desviació estàndard, i aquí, a la zona blava, posem el nom. El nom, si aneu aquí, veieu que malgrat que posi I supuc, doncs és I barra baixa I. Per tant, aquí dins del parèntesi posarem I barra baixa I. I ja tenim la desviació estàndard d'aquí. I que li podem canviar el nom. De vegades el tornar-les a batejar ens dona problemes. En aquest cas posarem DX i ja està. El mateix amb les Y. Desviació estàndard de la llista 2 i ja tenim el nom, posem DY, que serà la desviació estàndard de la Y. Ara anem al coeficient de correlació. Ens l'ha tornat a corregir. DY, coeficient de correlació, estem buscant la R, coeficient de correlació, i com que es tracta dels punts, ara posarem llista 3. I ja tenim que és 0,7. I canviarem el nom perquè ja estem acostumats a que això sigui la R i ens ho permetrà. Per tant, ja sabem que hi ha una relació positiva, lineal positiva, bastant forta, en què el pes dels pares determina bastant el pes dels fills. Anem a completar l'exemple posant la mitjana del pes dels pares. Aquí posem llista 1. Això és la mitjana del pes dels pares. I diem IX. Anem a fer el mateix amb la mitjana de les Y. Mitjana del pes dels fills. Llistat 2. I canviarem el nom. Aquest és l'ull. Canvia el nom, posarem II. Molt bé. Ara, perquè ens ho ensenyi gràficament, perquè el punt format per les mitjanes és el punt mitjà i en aquest punt es creuen les dues rectes de regressió, que ja veurem més tard.
Tm és igual al punt format per ix i ii. Ara no ho veurem perquè el valor aquest no ens el ensenya. Ara el que farem és demanar-li la regressió, la recta de regressió regressió lineal de Y amb la llista 3. I la regressió lineal X amb la llista també 3. Vale, ens falta, no hem definit bé la llista, és I. Val. La segona és la X. Si ara canviem el nom ens donarà problemes. Per tant, el que farem és centrar-ho. Ens allunyem per veure que les dues rectes. A la primera la farem de, per exemple, les propietats, la canviarem amb un verd. Augmentarem la mida, o sigui la més gruixuda, i a l'altra li canviarem el color. Li posarem blau, també més gruixuda. Aquí tenim les rectes, aquí es concentren tots els punts, i recordem que si les dues rectes, quan la R és 1, les dues rectes són la mateixa. Quan la R és més llunyà de 1, les dues rectes cada vegada estan més separades, fins a arribar a ser tangents. Li podem canviar el punt mig aquí, les propietats li posem vermell, i a partir d'aquí, aquí tenim les fórmules. A partir d'aquí ja podríem trobar el corresponent pes a partir d'un pes dels pares, podríem trobar el seu corresponent pes del fill a través d'aquests dos models, i a través d'aquestes dues línies de regressió, i a través del pes del fill podríem trobar el pes dels pares. D'acord? Per tant, aquí tenim recollides totes les dades.